Amb aquesta guitarra de 1924, anomenada Simplició, l'artista Belisiana Ruiz interpreta la cançó del lladre de Miquel Llobet. És el moment culminant de la visita guiada sobre la guitarra clàssica al Museu de la Música a Barcelona. Ho és per als visitants, però també pels experts de la figura de Llobet. Jo crec que sigui una figura Crec que es tracta d'una figura a la qual encara no se li ha fet un reconeixement adequat. No hi ha dubte que Llobet ha estat una persona clau en la història de la música. Llobet en la història de la música. La visita ha estat molt interessant, especialment al final, el fet de poder escoltar un breu concert. He tingut l'oportunitat de veure a petit comitè un concert, una guitarra, amb el talent d'aquesta senyorita, un gran luxe. A més del concert en viu, la visita també inclou una explicació comentada de la col·lecció de guitarres clàssiques que van des del segle XVII fins a l'actualitat. Són prop de 50 exemplars únics que converteixen aquesta mostra com una de les millors del món. Doncs és important, no tan sols per la quantitat de guitarres, aquí només veiem unes 40 de les 90 que hi ha en total al museu, també és molt important per la qualitat de les mateixes i també que estan, eh, bueno, tenim representades guitarres des de les més antigues, guitarres barroques, fins a guitarres molt més modernes. La joia de la corona és la guitarra dels lleons, construïda al 1700 i anomenada així per la decoració de la taula harmònica. La peça també inclou símbols que van més enllà de l'estètica tant en la guitarra dels Ions com en aquell guitarronet fet aquí a Barcelona, podem observar un dibuix estrany, que aquí estan mig dels dos conills, que és una versió estilitzada de la corona de, dels Austris, que era la part una mica de la qual lluitaven els catalans, versus la part espanyola i francesa que lluitaven de part dels Borbons. L'activitat guitarra clàssica, la millor col·lecció del món, es pot veure de dimarts a diumenge. Són dues sessions d'una hora amb la finalitat que les cordes de la guitarra facin vibrar l'ànima.